My head is spinning round, my heart is on the floor, beating louder than the roar thunder. Aquí n'hi ha un altre. Aquí n'hi ha un altre. No, si veure'l ja... Mare de Déu, i tot. Left my world wide open, it felt like a dream. You found me as an... Totes les erugues viuen juntes i es mengen les fulles de la col i tot, no? Però aquesta, que és de la mateix gènere, això és Pyrrhopae, fa la posta d'un en un. I les erugues, quan neixen, entren a l'ull de la col. Llavors, quan recull la col, a vegades... So take the tears that I cried. You called me out in my head, and I was ready to fall. 'Cause you are all take it all. Va, Hem vist la bruna de bosc, l'escac ibèric, la blaveta de l'Eure, la saltaverdissa cintada, la bruixa, què més? La blaveta comuna, la safranera de l'alfals, el daurat fosc i la blanqueta de la col. Després, en el pòster de muntanya surt la Maniola Fortina, la bruna de Prat, perquè és més abundant en zones de muntanya mitjana. Hem vist també la Eritrea didima, jo cada el damer roig, i ara no recordo si hem vist alguna altra cosa. De la qual hem vist la Pieris Brassicae. Bueno, la Pieris Brassicae, la paperina de la col, que està en el pòster de muntanya mitjana. I I ja està. Unes 10, 12, 13 espècies. molt bé. Esclanyar, There's nothing left to hold.